Bon dia, soc Fran Ferri, secretari general del Bloc Jove, i m'agradaria contar-vos que el que estem fent així a Bocairent, a la finca Massarra, estem fent la nostra trobada nacionalista de tardor, que hem anomenat Rebrotem, un nom molt adient per a aquests dies en què fa poc es van cremar prop de 2.000 hectàrees entre la vall d'Albaida i la Safor, Vall Digna, i li hem dit Rebrotem perquè el seu sentit és fer rebrotar el país que portem dins i que ara mateix apareix que estiga mort per temes de corrupció, per un govern inútil, però nosaltres creguem que amb el bloc, en compromís, podem fer rebrotar aquest país. Soc Josep Maria Panyella, diputat de Compromís i president del Bloc Nacionalista Valencià, i estem així avui en la TNT. La TNT, una explosiva concentració de jóvens que mira pel seu futur. Avui debatrem, no només estarem acompanyant aquest lloc que recentment ha estat, com sabeu, cremat, sinó que debatrem el futur, la futura llei de joventut, amb els jóvens, amb aquells que van a patir-la o a gaudir-la. Pues bon dia a tots, soc Mireia Mollà, diputada de Compromís en les Corts Valencianes i res, saludar-vos, dir-vos que estem així en la TNT del Bloc Jove amb moltíssima gent i bueno, pense que a fer bon treball, no? Que és a lo que venen, a part de la secció lúdica festiva que ja han tingut i que suposo que esta nit repetiran, no? Però bueno, els que vos ho hageu perdut, sense problemes, els vostres amics us ho contaran tot i segur que traurem coses de profit d'esta TNT. Hola, soc Enric Morera, estem així en la trobada Retrobem del Bloc Jove, molt bon ambient, i anem a plantar 2 carrasques com a símbol de que amb el Bloc és possible regenerar la nostra terra per la democràcia, per la dignitat del nostre poble i pel benestar. Per tant, convidar-vos a participar en aquesta gran aventura que és el Bloc Jove i la nostra gran coalició Compromís pel País Valencià.